Trium estrena nova temporada per Festa Major i aquest cop ho fa amb Don Juan Tenorio, una versió còmica del clàssic de José Zorrilla, protagonitzada a quatre mans per Joan Pera i Joi Bertran. És el Don Juan Tenorio més divertit que s'hauran pogut trobar. Que el Tenorio ja és divertit, perquè és clar, però si surto jo i surt el Lloll, és el Tenorio més divertit de la història del teatre espanyol de tots els tiempos. Home, i els concerts de riallades i aplaudiments que hem tingut, tant al Teatre Condal com voltant per la geografia catalana, ho demostren, la gent surt molt contenta, s'ho passen molt sí, bé. Sí, no ens deixen gairebé parlar, sempre aplaudeixen, sense aplaudeixen. I és clar, no podem dir res. Ai, que enamorada estoy de la És que me la veo, me la veo. L'obra és representada en tot moment pels dos actors que interpreten de manera simultània tots els papers del llibret. Yo soy Don Juan Tenorio. Uns altres ha de fer de Brígida, uns altres ha de fer de Comendador... I ell de Doñana de Pantoja i de Brígida... Esclar, hem de fer-ho tot de la manera que la gent entengui el que és el Tenorio. Potser és la cosa més difícil que hem fet, i és veritat. Perquè, esclar, fer humor sobre un text com el del Zorrilla, Don Juan Tenorio, que és un vers preciós moltes vegades, que la gent se'l sap de memòria, i intentar fer-hi humor amb això sí que va ser un pèl difícil, trobar-li la punta. El Teatre Condal va acollir Don Juan Tenorio fins a finals de juliol i ara es troba de gira per Catalunya.